compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el Casal. Què tal? Bona nit. Benvinguts a un nou programa d'este Casal de Telesafor. Estem ací en la televisió de Gandia i Comarca. Recordin també per streaming telesafor.com. Avui volem acostar-nos més a tota aquesta gent i tot el que envolta el món de les falles en tots els sentits. El món de la indumentària, també pirotècnia, i el món de l'artista faller, no? Que també s'ha vist prou perjudicat per culpa d'esta pandèmia. Anem a parlar en un dels artistes que conforma l'empresa Palacio i Serra, que tenen a Daimús la seva seu, i que avui ens va contar tot el que té que veure en els ninots, en els monuments, en la fusta, en tot. I ens va contar detalladament tot el que han passat i el que està a punt de passar i el que passarà. Present i futur del món de les falles. Pepe Mas, bona nit, benvingut, Palacio i Serra. Bona nit. Benvingut. Bueno, primer que res, com estàs? Com va de moment les coses? Estem a les portes de les falles. Imagina que molta feina ara mateix, no?, en el taller. Anem a veure, ara estem en una il·lusió increïble. Uh-huh. Nosaltres comencem a plantar el dia 11, és a dir, el divendres que ve l'altre. Estem en unes ganes de cremar-ho tot i de tornar a començar en força. Increïbles. Mm-hmm. Bueno, compta'm, perquè s'entereu de la notícia un 13 de març que acaben les falles, que suspenen les falles, millor dit, i com és que deu al taller? És a dir, què vos passa per el cap o què feu? Es poseu en contacte amb les comissions que teniu contractades? Què és el que passa en aquest moment? Ara, realment, nosaltres el col més dur és el dia 10, mm-hmm, quan a les 10 i quart de la nit Ximo Puig anuncia que... Exacte. Anul·la les falles. Nosaltres estàvem tots a casa perquè el dia 11 plantàvem a Benicarló a les 9 del matí i havíem quedat a les 6 del matí en el taller perquè d'ací allí n'hi ha 3 hores. Clar, a les 10 i quart, jo quan m'assabente, pues, li crida el meu soci em diu, a veure, la falla està allí en marxa, nosaltres anem, la plantem i ja veurem, a veure, que els han anul·lat. I no acabàvem d'encaixar-ho. O sigui, no enteníem, vaig cridar a tots els xicos del taller i vaig dir, demà en contra de les 6 mos veiem a les 8 que s'han anul·lat les falles. I clar, el sendemà, pues, no sabíem, estàvem allí, no sabíem què fer, tenim 2 falles per traure, com damunt nosaltres havíem comprat una altra nave, pues vam dir, anem a aprofitar i anem a fer el traslado, i així no va estar, però o sigui, mos va deixar fora de xoc. Clar, i en els següents dies, quan es doneu compte que la cosa no va millor, és tot el contrari, el dia 13 és quan s'activa l'estat d'alarma i tot el món a casa, que vosaltres, què feu? És a dir, crideu per telèfon a les falles o de moment no feu res fins que no millore la cosa o com funciona? Nosaltres el primer que vam fer va ser cridar a la falla del Caduc de Benicarló, que era la immediata, i la després a la d'Eduardo Merello de Sagunt, que era la que plantàvem el dia 12. I a partir d'ahir el Sant Demà ja vam cridar a totes. Mm-hmm. Vam explicar, a veure, no sabem on estem, ni vosaltres ni nosaltres. Mm-hmm. I bueno... I passa el temps, clar. El dia 14 es fa l'estat d'alarma. Ens quedem a casa. Què fem? Pues 2 setmanes de vacacions. Després 3 setmanes. Al final diem, bueno, sí, què passa? I estàvem davant de la tele contínuament, pues esperant notícies. Notícies alentadores per a... A saber on estàvem. A saber on estàvem. Mm-hmm. Clar, perquè teníeu, imagine, l'esperança de que en qualsevol moment, l'estat d'alarma acabarà i poguéreu fer les falles, donava igual abril, maig, juny, juliol, d'aquest 2020, no? Teníeu encara l'esperança, imagine. Nosaltres no la vam perdre mai. Mm. Sempre pensàvem que en un moment donat algú alçaria la bandera i diria, planteu-les i cremeu-les, i tornem a començar. T'ho dona compte que per culpa d'una setmana nosaltres tenim falles que no hem plantat des del 2020. Per culpa d'una setmana. Mm-hmm. Que és tremendo. Es va ser massa en el moment. Una setmaneta. És que només hem que s'haver esperat una setmaneta,
tot este mal no s'haverà produït. Els fallers, Pepe, ens va doler molt veure imatges, perquè ho vam veure a través de la televisió, com es cremava a porta tancada, no? Els monuments que es van plantar a València, a la ciutat de València, com el bust de la plaça de l'Ajuntament o tal vegada alguna que altra falla, que es va tindre que cremar perquè no se podia desmuntar, no? Tu vas veure aquest moment? O sí, que eres artista faller, que treballes i que saps els diners que costa i que saps com costa la feina d'un any, com te vas sentir en aquest moment? Anem a veure, és un sentiment increïble en aquest moment, i dir, bueno, vale, això s'ha cremat, però s'ha cremat, no n'hi ha ningú, no n'hi ha expectació, no s'han donat premis, no n'hi ha alegria, tot era una incertesa. És que no n'hi ha en paraules. Hi havia que cremar perquè... Hi havia que cremar perquè no podia anar una pala a emportar-se-la. Però després tampoc deixaven que ningú anara a veure-la. No es va televisar. Jo ho vaig veure, però per streaming... Sí, en una càmera. Correcte, perquè sempre n'hi havia algú que estava allí vidiant. Per si acas, no? Però... Clar, un moment molt complicat. Passen els dies i s'anuncien que les falles tornen a l'estiu, però clar, quina és la vostra situació? Al taller tenim unes falles contractades, no totes aquestes falles van eixir perquè no tots els pobles fan falles en estiu. Aleshores, se vos complica un poc la feina o com és la situació? A veure, nosaltres fem 18 falles, entre grans i menudes. I anaven cridant pobles que feien, que no feien, que a veure, la reunió de la setmana que ve, unes falles diuen que sí, altres diuen que no, la Junta, el que no li tirava la culpa a la Junta era la falla de l'altre. La bona qüestió és que al final de setembre nosaltres vam plantar 6 falles de 18. I en 6 falles que hem fet ara en 2 anys, doncs pots imaginar-te com ho han passat. Hem tingut que fer 2 ICOs, hem tingut que reinventar-nos, hem anat a pintar façanes, vivendes... S'ha reinventat, clar. Sí, clar, totalment. Clar. O sigui, hem anat a pintar nichos, hem anat a pintar carrils bici, hem canviat portes, hem canviat electricitat de cases, també hem tingut que comprar furgones perquè clar, no donàvem, o sigui, no podíem anar al nostre cotxe. O sigui que sí, per un costat veies una miqueta de llum, però en seguida vam tindre que fer també excursions de prevenció de riscos, però d'obra. No és que habitualment fem nosaltres d'artistes. O sigui que ha sigut tot reinventar-te i aguantar. I aguantar. I les falles que sí que heu plantat, aquestes 6 falles que vau cremar en setembre, imagina que el pressupost per al següent any, si heu renovat en vosaltres, però imagina que hauran renovat algunes, clar, no haurà sigut un gran pressupost perquè hi hauran fallers que s'hauran donat de baixa, que la falla no té aquests diners. Heu fet un monument apropiat per a aquest any, este 2022? A veure, afortunadament, nosaltres les 6 falles que han cremat ens han renovat més o menys en el mateix pressupost. Paregut, molt bé. A lo millor 2.000 euros per baix o 3.000 per baix, però això no és una cosa notable. El que sí que ha sigut és les falles, per exemple, Xàtiva que no ha cremat, o Denia que no ha cremat, o Alcira que no ha cremat, o Oliva que no ha cremat, i que nosaltres ja ens havíem renovat. O sigui, nosaltres en aquest moment en el taller ens queden falles que anem a cremar ara el 22, sí, falles pel 23 fetes i pintades i algunes modelades, més les fogueres del 20, clar, que òbviament no s'han fet ni el 20 ni el 21, i espere que si no passa res ara juny les cremem. Pogueu continuar, perquè clar, això és una altra. Teniu en el magatzem un fum de falles preparades i aquest manteniment a càrrec de qui va? És a dir, perquè clar, les falles poden estropejar-se per la humitat, per el temps, tot això, de qui corre? Anem a veure, el que és el magatzem de les falles, nosaltres hem tingut que buscar un lloguer d'una altra nave perquè era impossible. I això estem pagant nosaltres, perquè les falles diuen... Bueno, a mi què em dius? Clar. Respecte a totes les coses que podem trobar-nos o que ens hem trobat en setembre, afortunadament els delegats de monument o presidents han fet la vista grossa, podríem dir. Perquè si n'hi ha un clavill o si n'hi ha una cosa... O sigui, la falla és pa un any, no és pa 2 anys. Per exemple, el que és l'espuma caduca l'any. Pues imagina't que ara va cara a 3, com té que estar l'espuma. La fusta, vulguis que no, si l'emmagatzenar en un lloc que ha fet humitat, s'unfla.
afortunadament, ja el dic, nosaltres no hem tingut cap de problema, les vam plantar totes, totes al puesto. I aquestes fogueres o aquestes falles que van a plantar-se en este 2022, gràcies a Déu, que no s'han plantat en el 2020, sí que necessitaran un poc de manteniment, no? Necessiten... És que hasta que no arribem a la plaça, no, hasta no que sabreu, nosaltres no llevem més plàstics... No de sabem... moment estan ahí i... Correcte, clar. O sigui, nosaltres hem fet la planificació, tornem a començar el dia 11 a plantar, nosaltres fem dos grups, el meu soci va per un costat, jo vaig per un altre, és impossible plantar 18 falles en 6 dies, i conforme anem obrint plàstics, pues anirem solventant els problemes que esperem que no n'hi hagin. Vosaltres, clar, quan s'adoneu, o sea, s'aventeu de que no tots els pobles van a fer falles, què opinau dels pobles que no fan o no celebren o no decidiren no celebrar falles? Perquè, clar, pues afecta a vosaltres també, però en teniu la postura dels juntes locals? És una gran decepció. És una gran decepció perquè era incomprensible que... La festa major és la falla, o sigui, no és res més. El que es diferència d'altres festes d'altres pobles és el monument. Llavors era una cosa incomprensible, perquè va haver inclusive poblacions que l'Ajuntament pagava uns diners perquè la falla es cremara, i van dir que no. Bueno, tens una decepció, però clar, és que això no depèn de nosaltres. Nosaltres depèn fer falles, acabar-les, plantar-les, i que la gent estiga... contenta en el que veu al carrer per a que l'any següent el torni a renovar. Clar. I ara ja s'acosta el futur, s'acosten, gràcies a Déu, les falles que ja estan així, però quin és el futur? Ja d'una manera positiva, parlant, és a dir, ja no, imaginem que ja no ja, torna a vindre la pandèmia. Ja t'adelante que més positius que nosaltres crec que n'hi hagin poquets, perquè el pitjor ja ha passat. O sigui, ara queden 10 dies. El pitjor ja ha passat, anem a veure-ho, perquè ara està Putin ahí. A veure què passa, que quan el bitxo vas començar, com ve dir el meu amic Javi, quan el bitxo estava en Xina, mos pensàvem que si no arribaria. I ara veurem la guerra a on arribem. O si tenim una altra pandèmia per culpa de la guerra de Ucrània. Bueno, però, esperem que no. Intentem ser positius, com bé has dit. Però nosaltres el que pensem és que es cremen, que vinguin les comissions. Nosaltres, la majoria de les comissions ens han renovat. El que passa és que no tenim el pressupost. Entonces, quan nosaltres sapiguem el pressupost que es manegen, pues farem 17 o 15 o 21, perquè nosaltres, o sigui, no és que fem 18 perquè sigui una quantitat, nosaltres el que manegem és un pressupost. Quan arribes al pressupost, s'ha acabat. Així... Clar, perquè tal vegada el pressupost del 23 no siga molt, molt, molt gran, perquè moltes falles no han recuperat les falles que s'han anat de la pandèmia. Correcte. Aleshores, tal vegada ahí sí que... Eixa és la incertesa que nosaltres tenim en este moment entre això i la puja dels materials, que és supersignificativa i que nosaltres ja hem avisat a les comissions. A veure, tots són sabedors, a tots ens ha pujat la llum en casa, la gasolina... I a vosaltres també, clar. Sí, sí. A nosaltres ens ha pujat el suro, la fusta, la pintura, tot, i les comissions són sabedores, però bueno, al fi a la postre és que se'n gasten 10, pues volen per 10, no? És que els 10 d'enguany, l'any que ve seran com a 6, o seran com a 7... tindries que gastar-te 12 o 13 per tindre el mateix. Bueno, quan arribem a aquest moment, ja, veurem ja què passarà. Ja decidireu, no? De moment. I quin és aquest dia? El dia 20, el dia 21? És quan... Nosaltres, en el nostre taller, perquè el 15 d'abril ja tenim clar tot el que fem. Ja ho teniu clar. En un mes després de falles. Tu pensa que la setmana després de falles sí, sí que n'hi ha algú que ve o que crida per telèfon, però nosaltres tenim com a costum agarrar vacacions tot el taller. Con lo cual, nosaltres hasta el dia 26-27 de març no tornem. Si el criden per telèfon, li dius, vine el 26 i xerrarem. I ja xerrem. I a partir d'ahir, ja el dic, hasta el 15 és molt ràpid. En el cas nostre és molt ràpid. Entonces, sabrem... La realitat i com es manegen els pressupostos. A nosaltres enguany ens han cridat falles per l'any que ve i els hem dit que no, perquè no sabem on estem. O sigui, hasta que nosaltres no sapiguem si les que estan volen continuar, quin pressupost tenen, ja tenim prou problemes com per embarcar-nos en més problemes i després no arribar. Nosaltres som dels que preferim fer les coses bé, acabar,
I després, bueno, passarà el jurat i que decidisca. Imagine que haureu estat en contacte en altres tallers, altres companys del gremi, i imagine que tots més o menys estareu... Com bé sabeu, hem fet, considerem, un xicotet gremi, així a Gandia, sí. A Arfaga. Nosaltres tenim un grup de WhatsApp i que, de fet, este matí la primera deixant ha sigut... Che, que vaig a veure-la plantar. Estem a 8 dies, sense a tots, que igualment, perquè sí, perquè allà... Sí, efectivament, nosaltres ara estem més units que mai i mos contem d'alguna manera les penes i intentem orientar-nos uns als altres, però ja el dic, fins que no sapiguem les falles quants diners volen gastar-se, no sabrem... Exacte. On estem? Subvencions, Pepe. Ha hagut algun tipus d'ajuda per part del govern de la Generalitat? Ha hagut algun tipus d'ajuda? A veure, l'ajuda que hem tingut nosaltres ha sigut de l'Ajuntament de Gandia, que igual que ha fet en les floristes o en els modistos, pues, va decidir fa dos Nadals que un taller fer el cartellixe de Gandia que estava... o de Bon Nadal, perdona, de Bon Nadal, que estava a l'entrada de l'Ajuntament, nosaltres vam fer el reno, enguany hem fet els tios de la porra, que és molt d'agrair, o sigui, és molt d'agrair que mos tiren un cable. I jo recordo que a mi em van fer una entrevista en Apunt i que em van fer més o menys la mateixa pregunta. I jo vaig dir, no, si és que jo no vull diners fets, jo no vull que el peixet, a mi donem una canyeta, i jo ja pescaré. Treballar. I és que era una oportunitat magnífica perquè la Generalitat o perquè els ajuntaments... que pintaren totes les escoles de la Comunitat Valenciana, o els hospitals, o les biblioteques, que són 400 i pico artistes, que haveren tocat a dos quincets, o sigui, no és que... I haurà sigut una oportunitat, però clar, o sigui, jo no vull que agarren ni que mos donen 2.000, 3.000 o 10.000 euros, que ojalà, no?, però que no és el cas. Jo vull que mos donen en faena. Que al fi i al cap és el que... que és el que ha fet l'Ajuntament de Gandia, afortunadament. Perquè també ha comptat amb vosaltres per a eixa falla del 9 d'octubre de la platja de Gandia, veritat. Correcte. Què tal eixa experiència per primera vegada plantar en la platja de Gandia? Un monument molt bonic, molt ben fet, molt ben acabat, que bueno, no va tindre molt de temps plantat, perquè es va cremar a posteriori al dia següent, crec, un dia. Sí, però bueno, vau estar ahí, vau plantar. Anem a veure, només sentir el soroll de la grua, el tracatrac de la góndola, i ja el sents artista. O sigui, traure el teu al carrer i que la gent ho valore o ho critique, cada vegada que traus alguna cosa t'estàs exposant a que la gent parli bé o mal de tu. Però és que és la nostra finalitat. Llavors, va ser una experiència molt enriquidora i, bueno, enguany, pues... l'Ajuntament ha decidit que una experiència que va eixir prou bé i va, el que enguany va ser més dies. Enguany es plantarà, no? Correcte. En comptes de plantar-se un dia i cremar-se els endemà, no sé exactament, però no sé si es planta un dia i es crema els dos o tres dies. Clar, sinó que lluisca un poquet la falla i a la platja de Gandia. No, i també de cara als turistes, o sigui, si tu la... Es parla per no callar, val? Però imagina't que la plantem el dia 8 i la cremem el dia 11... Pues tota la gent que ve al pont del 9 d'octubre pues pot gaudir d'una falla. D'aquest monument. I sembla que va ser un monument molt, molt decent i molt important, no? Sí. Anem a veure, enguany el que anem a preparar entre tots és que anem a fer el monument, aprofitant l'any Borja, pues va d'això. Dedicat a esta data. Borgiano. Molt bé. La descobrirem el pròxim mes d'octubre. I comptes d'avança'ns, què podrem veure de Palací i Serra en les falles de Gandia? I, bueno... Home, de moment ja heu vist les figures de l'exposició. Sí, ahí ja n'hi ha un adelanto. Haurem molt orgullosos de lo que nosaltres hem posat a l'exposició de l'Inot. Afortunadament, el jurat mos ho ha premiat. Però, bueno, això no vol dir res, o sigui... Bueno, és algo important, perquè això ja vol dir que... Suposa que no sé si eres del pensar de quan ja tens un ninot indultat que ha rebut un premi, la falla pot anar pel mateix camí, no? El que passa és que, anem a veure, la falla es maneja més per els pressupostos. I actualment, si tu tens un bon pressupost, pues pots competir. L'objectiu, nosaltres en especial... és un, en tercera és un altre i en quarta és un altre. Si complim aquests objectius, perfecte. Però anem a veure, nosaltres sempre fem el que fem per intentar guanyar.
Sí. Independentment del pressupost des de més. Tu creus que les falles estan ben posicionades en les categories que es marquen o que marca ara mateix, segons els pressupostos, en relació al seu monument, que bueno, en el teu cas plantes tres monuments a la ciutat de Gandia, però en relació a aquests monuments estan ben ubicades o tal vegada haurien d'estar més o més dalt o més baix? És que jo realment no sé els pressupostos de les altres. Uh-huh. Ni se, i el sistema tota referència, que, no? Per correcte, poder... i el sistema que tenen ara no té res que veure al que teníem quan jo estava en la junta local, o sigui, no té res que veure. Entonces, això, quan es planten, ho sabrem. Uh-huh. Si efectivament esta que està en especial tindria que estar en especial o en primera, i les de primera potser tindrien que estar en especial i no en primera. Uh-huh. O... Sí, però això, hasta que no es plante, no se sap. Clar, i Pepe, tu eres del que quan es planten els monuments, el dia 16 de bon matí te'n vas a veure què hi ha per ahí plantat per la ciutat, o inclús per la comarca, o a València. El dia 16 encara estic plantant tendènia. Ah, clar, perquè allà és un dia més, no?, de falles. Sí, igual que el Sira. Uh-huh. I em dona el temps justet per arribar a casa i sentir els premis de Gandia per la tele, o a vegades ni siquiera per la ràdio. Però anem a veure, nosaltres el que fem, tant el meu soci com jo, és anar a visitar els nostres clients. Ah, molt bé. O sigui, nosaltres quan donen els premis a Gandia, sí que tenim costum d'anar a veure qui, si no has guanyat, qui t'ha guanyat, per què, i si li has guanyat el que fa tres, per què. O sigui, sempre... Si tots els detalls, imagina't, estareu... Per intentar millorar, per intentar millorar. Clar, mirant els detallets, els... Perquè imagina que els moldes els feu vosaltres en exclusiva o teniu ja moldes fets o no, d'altres falles, o com funciona? Ara va tot en suro. Tot nosaltres, en suro. Els ninots de baix, nosaltres som sempre nous. Ah-ha. Perquè es fem a mà. O sigui, sempre són nous. Encara que... En el vostre cas o en... En el cas de en el Palacio cas de Palacio Serra. En el cas de Palacio Serra, totes les figures sempre són noves. Uh-huh. Això no vol dir que una figura que a nosaltres ens ha donat un bon resultat en una exposició no la repetim en una altra exposició, però torna a ser nova. O sigui, a lo millor el braç no està exactament igual o el que siga perquè és en directe. Uh-huh. I després el que són centres i remats, pues sí que nosaltres fem alguns projectes nous i altres que comprem de València, que nosaltres el que fem és comprar el projecte, no alquilar-lo. Uh-huh. I entonces, per exemple, el cas de la Malèfica, el va plantar Alejandro Santa Eulàlia i a nosaltres vam anar, li van comprar el projecte i l'han posat en Dènia, l'han posat en Gandia, l'any passat el vam posar en Sagunt, en Guany Valdalla, i pots aprofitar-te'n del... I com és possible que en el mateix monument n'hi hagi baremos de premis? És a dir, perquè, per les altres falles, o perquè són millors o pitjors, o perquè, no sé, o en què es basen, si són els mateixos monuments en diferents ciutats? És una curiositat. Anem a veure, primera, que no és el mateix monument. No és el... No, la Malèfica de València, sí, tenia 20 metres, per exemple. Ah, vale, i la Malèfica, vale, de Gandia tenia 16. I la Malèfica que anem a plantar en Aldaia, en Guany, per exemple, uh-huh, ne té 9. Val, val. O sigui, val. Tu vas pujant o baixant l'escala depenent del pressupost. Pressupost, val. I en això és el mateix per les escenes. O sigui, depèn del pressupost que tingues, fiques 9 ninots, o 12, o 15, o 20. Uh-huh, uh-huh. Entonces, no és que, o sigui, la falla en si és la mateixa, però després falta saber el volumen de la mateixa. Mm-hmm. Ja, dependent, pues ja de pressupost. Exactament. El que sí que imagine que estareu en contacte en els gremis, en diferents gremis d'indumentària, pirotècnia, febres, és a dir, tot el gremi de faller, lluitant encara per el recolzament, no? Encara que la pandèmia ja podem deixar-la a un costat, entre cometes, però sí que continuareu, no?, lluitant per a fer-vos de notar i per a estar ahí, no? Mira, és que la gent el que no s'imagina és falla, monument, el que envolta. O sigui, la gent es pensa, bueno, és que els artistes... No, és que els artistes gastem suro, gastem fusta, gastem claus, gastem cola, gastem pintura. Entonces, tots els del voltant nostre han patit al igual que nosaltres. Uh-huh. Perquè si nosaltres, no vaig a dir a qui li comprem la pintura per no fer publicitat, però si nosaltres li comprem 12 o 15.000 euros de pintura, enguany n'han comprat 1.000. Ja que I al de la fusta, si li comprem 15 o 20.000 euros de fusta, doncs enguany li han comprat 3.000. Claro. Doncs nosaltres ho hem patit i hem arrastrat... És un efecte dominó, no? Correcte. És a dir, tot...
En el cas dels pirotècnics o dels modistos és el mateix. O sigui, els modistos no han fet tratges o no han fet tal, pues Vives i Marí o Rafael Català o tota la, o les dones que fan les manteletes i tot això, l'efecte dominó pa carrere. Entonces, per això era tan important plantar, començar de zero i veure la llum al final del túnel. Pues espere, Pepe, que vinga pronte, que ja te toca. I sobretot també esperant aquestes fogueres d'Alacant, que per fi, d'una vegada i després de 2 anys, podreis ir allí, cremar i començar un any nou. Pare que no, però el 23 s'aventura ja molt positiu. Ojalà, si no ho desitgem. I que vaja tot molt bé. No sé, ¿es podries ajudar un dia d'estos i farem ahí un retoquet al nostre pirata d'ací del casal, perquè li fa falta un toque de xapa i pintura. Això està fet. Això està fet. Gràcies, Pepe, per haver vingut esta nit al nostre casal. A vosaltres. Ja sabem que és molt important recolzar a tot tipus de gent que treballa per les falles, com és en el cas de Pepe Mas, que és artista faller i que, bueno, pues, com tota la resta, ha patit els efectes de la pandèmia. Així que a plantar falles, a cremar-les i a tornar amb més força que mai. Nosaltres ho deixem així i recordem que demà estarem de nou al casal de Telesafor amb molta més falla, amb més protagonistes, i no se'n vagin perquè més programació és la que ve així a Telesafor ja mateix. Gràcies i bona nit. Fins demà. Adéu. Compra en LeroyMerlin.es, en nuestra app o por teléfono en el 910-499-999. Recogida en tienda en 2 horas y envío a domicilio en 24 horas. Leroy Merlin patrocina el casal.